Deixem de moment de repassar el que ha donat de si aquesta festa major en les últimes 24 hores i anem a parlar del que està passant ara mateix en directe. Hem connectat abans amb en Pere Puig i tornem a connectar en aquests moments. Pere, veiem que ja ets a la plaça de la Caserna. Fins aquí hem arribat acompanyant els gegants de Granollers, com hem promès. Hem retrobat el Cosme, la Damiana, l'Esteve i la Plàcida en la seva cercavila, amb les dues gegantes lluint els rams que fa minuts. Han pogut veure com se'ls hi posaven en aquesta floristeria ja emblemàtica de Granollers i que després ve aquest ball, el Va de Rams, que les dues gegantes protagonitzen un cop a l'any, que és per Festa Major. I ara ens acompanya aquí l'Alba Sánchez, secretària de la colla dels gegants de Granollers. Què tal? Com estem, Alba? Bona tarda. Doncs molt bé, molt il·lusionats de poder tornar a sortir pels carrers de Granollers a Festa Major. Què suposa, precisament per vosaltres, doncs estar aquí mateix fent el que estem fent, acompanyant els gegants en aquesta cercavila? Doncs per nosaltres és un moment molt especial. Ja vam sortir a l'Ascensió, però no és el mateix sortir per l'Ascensió que per la Festa Major, a més en aquest acte que és molt nostre. Estem sols, ballem, donem els rams a les gegantes i ens fa sentir molt contents de poder tornar a fer una festa com la recordàvem. Abans ho hem vist i ho hem explicat, però està bé que ho reiterem. És un ball únic, és a dir, el Va de Rams és l'única vegada que podem veure a la plaça de la Damiana ballant plegades, no? Una tradició que es remunta ja fa molts anys. Doncs sí, fa uns anys ja que vam iniciar aquesta tradició d'anar a buscar els rams i per nosaltres és molt especial perquè és un moment on les gegantes poden lluir elles i és un moment només per elles, tothom les mira i tothom esperem molt contents els rams que lluiran durant la cercavila. Sempre quan... Ara anem a l'anècdota, eh? Però quan li poseu el ram a la mà ja ho teniu molt estudiat perquè el que no pot passar de cap de les maneres és que aquest ram caigui perquè quan els gegants ballen i fan totes aquestes giravoltes podria fàcilment un ram d'aquestes característiques caure i mira, un cop de ram no li farà mal a ningú, però si el geganter de torn que porta el gegant al trepitge sí que podríem tenir un problema. Per tant, es treballa molt, no? Aquesta cosa que sembla molt simple, però que és lligar bé el ram, no? Sí, ja diuen que l'experiència afina la tècnica i ja són anys que hem vist algun ram sortir i ja ho tenim tot molt estudiat per poder portar el ram de seguida i lligar-ho i que puguin començar el ball les gegantes. I ara mateix estem aquí veient ballar a la Damiana. Quin serà el recorregut? Hem sortit, com dèiem, des de l'inici del carrer Corró, passàvem ara per la plaça de la Caserna. Per on més ara circulareu? Doncs ara acabarem aquest carrer i ja entrarem cap a la Porxada, que faran l'entrada de l'Ajuntament. Faran els balls de parella, tant els gegants vells com els gegants grossos, i farem la mítica entrada de l'Ajuntament. Doncs moltíssimes gràcies, Alba. Et deixem que continuïs aquí amb els gegants, que sé que teniu moltes ganes de viure-ho al 100%. Gràcies per el vostre temps. Gràcies. I nosaltres ara mateix ens quedem amb aquesta imatge. Ara mateix, a les vostres imatges, el Cosme i la Damiana, seguits per l'Esteve i la Plàcida, i entremig aquesta colla de grallers i timbalers donant la nota musical d'aquesta cercavila dels gegants de Granollers. Que en feia de temps que no veiem aquesta imatge, com l'hem trobat a faltar, i aquí us l'estem oferint en directe per BOTV.